Queden pocs dies per inaugurar la temporada de bany a la piscina municipal de Cornellà del Terri i des d'aquesta setmana s'han obert les inscripcions per poder aconseguir els abonaments. Com a novetat, enguany els més petits comptaran amb una piscina adaptada a la seva edat, en la que podran jugar i refrescar-se sense que l'aigua els cobreixi. La temporada de bany s'inaugurarà una setmana abans de l'habitual, el dia 17 d'aquest mes, però la nova piscina no es podrà estrenar fins la setmana de Sant Joan i es preveu fer una inauguració oficial durant la festa petita de Sant Pere. Hem allargat aquest horari de piscina, també doncs, aprofitant doncs, perquè aquest nou horari escolar i tindríem una primera setmana, que seria la setmana que ve per les entitats, associacions, doncs, fer les cloendes, i llavors la setmana del 17 ja obrir la piscina per a tothom, no? Cal dir doncs, això, doncs, que la piscina infantil estarà acabada segurament doncs, pel 23-29 de juny, 29 de juny Sant Pere, per tant la inauguració d'aquesta piscina infantil, i evidentment doncs, en el concurs estarà contemplada com a la data d'inauguració el dia 23, però com que també doncs, l'hem adelantat, per tant doncs, tot va segons el previst. El projecte està valorat en uns 180.000 euros, que es pagaran en part amb una subvenció de la Diputació de Girona per valor d'uns 50.000 euros. El projecte, però, a banda de construir la piscina petita, que ha tingut un cost d'uns 44.000 euros, inclou també reformes al conjunt de l'equipament. De fet, quan s'acabi la temporada de bany, l'1 de setembre, es canviarà l'acabat de les parets de la piscina gran i s'hi posarà un terra nou, igual que el que es farà servir a la piscina petita. Més enllà d'aquest projecte, en un futur es preveu arreglar la zona de gespa i també l'edifici on hi ha els vestidors. Pel que fa als horaris d'aquesta temporada, la primera setmana, del 17 al 21, l'equipament estarà obert de 3 a 8 de la tarda i el primer dia d'obertura serà gratuït. A partir del dia 22 de juny i fins l'1 de setembre, la piscina obrirà des de les 11 del matí. A més, el dia de Sant Joan, l'entrada serà gratuïta, com ja s'havia fet els anys anteriors. Els abonaments per fer-se socis s'han posat a la venda aquesta setmana.